Bueno, vaig vindre a Barcelona l'any 1959, vaig començar a treballar als 15 anys, vaig estar a Barcelona treballant 14 o 15 anys, després vam vindre a parar a la Tona. Sabia que culturalment tenia la seva llengua pròpia, per la qual sabia que venia un lloc específic, que era una regió d'Espanya, però que era algo especial, no? Al arribar-hi aquí a Tona, això m'ha donat una visió molt més àmplia del que és el català, no? Perquè en els pobles allunyats de la ciutat es parla, està més arrelat el català, no? I això és una cosa que l'ho assumim molt fàcilment, sense cap problema. Per mi un país normal és aquell que pot legislar i governar sense dependre de cap estat, que pugui desenvolupar la seva cultura, la seva educació, la seva ciència, la seva política i també el que és el seu potencial industrial, com és innovació, ciència i investigació. I que, a més, sigui altament democràtic i tingui en compte la població, a la majoria de la població, no com ara que estan governant per una molt minoria. Jo fa molts anys que soc aquí, pràcticament tota la vida, i em considero que, encara no soc català d'aquí, em considero una persona que vull que aquest país nostre sigui lliure i pugui governar-se ell mateix, sense la ingerència d'un altre. Hi ha de totes les opinions. Hi ha gent que ho té molt clar, que la independència seria el millor camí per solucionar la manca de coses que tenim aquí a Catalunya, però altres són reticents. Jo penso que Catalunya, independentment, sent independent, podria aconseguir forçar que els polítics fessin les coses i treballessin per la majoria del poble. Sí, desitjo que Catalunya pugui ser un estat independent perquè pugui desenvolupar-se cultural, i industrial, i científicament, i políticament, democràticament, sense la ingerència de ningú. És normal no haver nascut aquí i demanar la independència.